Mireu que bé estem així. Estic en Jovi Selma, gerent del Como Antes. Jovi, què ens has portat avui? Hola, bon dia, Sandra, què tal? Pues mira, lo típic de Castelló. Pues epilleta del grau, reposadeta, que la fem com ma abuela la fe, en el Bar Selma, de Castelló, i l'ensaladilla russa, que no és de Rússia. És típic de, sí, també de Castelló. Bueno, la podem tastar, no? Claro, prova lo que voy. ¿Me puedes decir los ingredientes que porta? Pues así. ¿Recepta secreta? No, no secreta. N'hi ha que fer una maionesa molt suave, molt suau, i després el que sí que fiquem és vendresca, en vez de atún, i li fiquem un poc d'olives, un poc de pimentó i creïlla. La bàsica ensaladilla típica de tota la vida. Té una pinta increïble, perquè així com antes podem vindre a desdejunar, a esmorzar, a dinar, a sopar, sí, claro, el que vulguem. Així estem tot el dia, hasta que mos dicen. I sempre estem convidats. Sí, por otro sí. Bueno, pues anem a tastar-lo, si vols, prova, no? Prova-ho, per favor. Tu també me pots acompanyar? Sí, a provar un poquet. Boníssima. Bueno, no té ningú secret, però és de... No li lleves mèrit, eh? No, no. No tinc ningú secret perquè si la fas suau i no li piques massa ingredients, al final acertes el paladar de tots, que és el més important. No, si jo tinc bon paladar, tu no te preocupes, que això també ho anem a tastar. Està boníssima, Jovi. M'agrada que t'agradi. Què més mos recomanes de la carta? Bueno, pues a aquestes hores, lo lògic és que te facis un bocadillet, unes tostades, en tomateta. Sempre, han parlat sempre de lo mateix. O sea, sempre n'hi ha que procurar que el producte sigui de quilòmetre zero, sigui del terreno. La tomata de penjar, tot el que sigui, estar treballant en el producte de Castelló és el més interessant perquè la gent de Castelló de veritat se dona compte que així tenim de tot. Exactament. I és molt important. Bueno, pues que ja ho sap tot el món, que pot vindre així a tastar producte de la terreta, de quilòmetre zero, l'ensaladilla russa d'ací de Castelló. Claro. I la servieta, que està boníssima, Jovi. Del grau, del grau. Del grau. Del grau. Tot i al costat, moltíssimes gràcies, Jovi. De res, a tu, carinyo. Ara tanquem la càmera i mos quedem així a esmorzar una miqueta.